Per atendre, membre de la Junta Directiva de la Federació Catalana d'Atletisme, amb una marca 12,93, segon classificada i subcampiona absoluta. De la prova dels 400 metres femenins, categoria absoluta. En tercera posició i medalla de bronze amb una marca de 56. Para la Junta Fuero de la República, para entrega, José Luis Guillermo, membre de la Junta Directiva de la Federació. Entrega la medalla a la senyora Mercè Rossi, presidenta de la Federació Catalana d'Atletisme.